Per acabar-ho d'adobar, ara la Generalitat ha decidit contractar l'activista islàmic i divulgador religiós Taufik Shedadi perquè imparteixi un curs en castellà als professors de primària i secundària, on es parlarà de l'origen i expansió de l'islam, l'Alcorà o la situació dels homes i dones en el món musulmà. Shedadi és conegut per justificar els rols separats d'homes i dones dins la família i la societat, normalitzant la discriminació i la desigualtat perquè, segons ell, són directrius i valors que venen directament de l'Am. Els sembla un bon professor per formar els docents de l'escola catalana, qui a les xarxes afirma sense embuts que un home i una dona no poden compartir espai tancat perquè apareix el diable, o que la dona musulmana només es pot casar amb homes musulmans, mentre que l'home es pot casar amb dones de qualsevol religió? Qui diu que la dona musulmana s'ha de cobrir tot el cos excepte la cara i les mans i que el vel és una obligació? Qui afirma que una dona no pot tallar-se els cabells sense permís del seu marit i que no pot tallar-se els més del compte per no semblar un home? Els sembla lògic contractar com a professor un individu que ha estat detingut 2 vegades en operacions antiterroristes? Qui és l'il·luminat que ha decidit que formar els professors de l'escola catalana en els valors de l'islam era una bona idea? Qui és el responsable d'introduir la lògica dels germans musulmans dins les aules catalanes? S'han begut l'enteniment?